Hola a totes, he decidit fer un petit vídeo amb un resum de tot el que vam fer ahir perquè el pugueu seguir mentre feu tapping, d'acord? Vinga, tancarem els ulls. Fem una respiració lenta, llarga, en 3 o 4 temps. Inspirem i deixem anar l'aire també en 3-4 temps. Inspirem i al deixar anar l'aire relaxem el cos. Movem per relaxar qualsevol tensió, agafem una postura còmoda. Començarem. Jo aniré obrint els ulls per anar mirant totes les coses que vam fer ahir, per no deixar-me res. Intenteu vosaltres seguir-me amb els ulls tancats el major temps possible. Els punts aneu fent, generalment es fa un punt per frase, es fan copets, entre 6-7 copets per punt, però no passa res, podeu estar-vos 2 frases generalment, o canvio amb el punt quan dic una paraula o una frase curta, i a vegades amb frases llargues passo a l'altre punt, però pots repetir o pots estar-te una miqueta en el punt. Com vam dir, hi ha punts que ressonen més amb nosaltres, doncs et pots estar més estona en aquell punt, d'acord? Val. Frase de preparació i després començarem amb el primer punt i a partir d'aquí ja no us aniré dient fins que no tornem a fer una frase de preparació. Tot i que em sento insegura i amb l'autoestima baixa, m'estimo i m'accepto completament. Tot i que em sento insegura i amb l'autoestima baixa, em permeto i estic disposada a estimar-me i valorar-me de manera incondicional. Tot i que em sento insegura i em falta autoestima, ara em disposo a estimar-me igualment de manera incondicional. Aquesta inseguretat, primer punt. Aquesta inseguretat. Em sento insegura. Tinc poca confiança en mi mateixa. Sento inseguretat. Sento poca confiança en mi mateixa. Em sento insegura. Aquesta inseguretat, aquesta falta d'autoestima, no em valoro lo suficient. Em sento insegura. Aquesta inseguretat. Recordeu abans de començar buscar una emoció que no us ho he dit. Sobretot, apunteu en un paper emoció i intensitat de l'1 al 10. Aquesta inseguretat. Aquesta falta d'autoestima. Aquesta poca valoració de mi mateixa. Aquesta poca confiança.
aquesta inseguretat. No em sento capaç a vegades. No sento que sigui capaç de fer algunes coses. I aquesta poca confiança. Tinc poca confiança. Tinc l'autoestima baixa. Sento que tinc l'autoestima baixa. I aquesta inseguretat. Ara escollo alliberar-la. Alliberar aquesta inseguretat, aquesta falta de confiança, aquesta falta d'autoestima. Totes aquestes creences de no capacitat. Ara escollo alliberar-les. Les allibero. Ha arribat el moment d'alliberar-les. Em permeto alliberar tota aquesta inseguretat, tota aquesta poca confiança, totes aquestes pors. Allibero. Em permeto alliberar-ho. Em permeto alliberar-ho i sentir-me tranquil·la. Em permeto estimar-me i valorar-me de manera incondicional. Ho permeto. Em permeto acceptar-me tal com i qui soc. M'obre l'experiència d'estimar-me de manera incondicional, passi el que passi, faci el que faci. Parem un moment, fem una inspiració. I relaxem. En aquest moment podem tornar a valorar la intensitat. Com que aquí farem diverses coses, podem valorar la intensitat ara d'aquesta emoció o valorar-la al final. Encara que fem diferents temes, podeu deixar-la pel final, perquè sempre, com hem dit, sempre hi ha temes que remouen cosetes. Punt de la mà. Tot i que em sento estressada i sento un esgotament mental i físic, ara em permeto descansar i trobar moments per mi. Tot i que sento que estic estressada i em sento esgotada mental i físicament, ara em permeto descansar, relaxar-me i confiar en mi. Tot i que em sento estressada i sento esgotament mental i físic, m'estimo i m'accepto incondicionalment. Primer punt. Aquest estrès. Aquest estrès. Aquest estrès que sento. Aquest estrès que sento. Sento que vaig accelerada. Sento que vaig accelerada. Voldria les coses per allà. I sento que vaig accelerada. Em sento esgotada física i mentalment. Em sento nerviosa. No dormo bé. Em costa dormir. Em sento estressada. I sento ansietat. Sento que vaig accelerada
Porto un ritme accelerat. Sento ansietat. I aquesta ansietat, i aquest estrès, i aquest nerviosisme, aquest esgotament mental i físic, aquest nerviosisme. Si en algun moment creieu que voleu repetir-ho més vegades, podeu posar la pausa, fer més rondes amb la mateixa ronda que jo he fet, amb les paraules que us hagin quedat, i fer-ne més i anar fent, i després tornar a continuar amb el vídeo. Aquest estrès. Penseu que això és un petit resum. En una sessió individual és una hora, d'on de l'estrès va passant a d'altres emocions, es van traient capes i vas arribant més a l'arrel. Aquest és un petit vídeo per ajuda per fer pràctiques a casa i per almenys no deixar de practicar. I també us poden sortir cosetes, evidentment. Aquest estrès. La qüestió és rebaixar la intensitat d'aquest estrès perquè sota de l'estrès puguem veure què hi ha. Aquest estrès. Aquest nerviosisme de l'estrès i de qualsevol altra cosa que estiguem fent. Aquest nerviosisme. Aquesta ansietat. I aquesta frustració. Sento frustració. No trobo feina. Fa temps que estic sense feina. I estic tot el dia a casa. No m'agrada estar tot el dia a casa. I sento aquesta frustració. Tinc moltes responsabilitats. He de fer front a molts gastos. I sento frustració. I aquesta frustració que sento per no tenir feina. I aquesta frustració. Estic tot el dia a casa, no m'agrada. A mi m'agrada sortir, estar fora, fer coses. Ara allibero tota aquesta frustració, tot aquest estrès, tot aquest nerviosisme, tot aquest estat d'acceleració. Ara l'allibero. Allibero tota aquesta pressió, tota aquesta autoexigència, totes aquestes pors, inseguretats. Ara em permeto relaxar-me, confiar en mi, cuidar-me. Em permeto obrir-me a rebre abundància i prosperitat econòmica de totes les fonts possibles. Ho permeto. Em permeto obrir-me a la prosperitat. Em permeto rebre abundància. Em permeto viure en abundància i prosperitat. Em permeto ser feliç. Em permeto cuidar-me. Em permeto escoltar el que necessito i desitjo. Allibero tot aquest estrès, tota aquesta ansietat, tot aquest nerviosisme, tota aquesta autoexigència, tota aquesta frustració, inseguretats, poca confiança. Allibero qualsevol por. Allibero qualsevol resistència al meu propi bé. I em permeto ser feliç. Em permeto ser feliç.
m'ho mereixo. Valoro tot el que estic fent. Valoro tot el que tinc a la vida. Valoro el meu camí i tot el que faig per millorar cada dia. Em permeto ser feliç. Em permeto confiar en mi, estimar-me de manera incondicional, sempre, en tot moment. Recordar sempre d'estimar-me, de cuidar-me, de mirar-me als ulls cada dia i estimar la dona que sóc. M'ho permeto i m'ho mereixo, cuidar de mi mateixa i alliberar qualsevol resistència al meu propi bé, qualsevol por que m'impedeixi ser feliç. Ara em permeto sanar totes aquestes coses que em limiten. Permeto confiar en mi, relaxar-me, deixar de criticar-me, d'autoexigir-me. Em permeto estar amb calma, relaxar-me, valorar-me de manera incondicional. Em permeto estar serena, confiar i respectar el meu procés. Em permeto confiar. M'estimo, m'accepto i em valoro incondicionalment. Soc suficient tal com i qui soc. Soc suficient. Estic disposada, a partir d'ara mateix, d'estimar-me i acceptar-me i valorar-me de manera incondicional. Sempre. Acompanyar-me, ser carinyosa amb mi mateixa, abraçar-me, cuidar-me, mimar-me. Trobar moments per mi. Em permeto ser feliç. Vale, una bona respiració. Vale. Podeu anar fent aquest vídeo. Podeu anar repetint, posar les pauses, vosaltres mateixes. Si ara teniu aquí un oli essencial, podeu fer-lo durant el vídeo també. Ara ho apuntaré, aniré posant per aquí. I oloreu l'oli que tingueu. A veure si us remou alguna coseta, a veure si us ajuda, a veure què sentiu amb l'oli. D'acord? Bé, són quasi 20 minutets, podeu anar repetint i espero que us vagi bé. Jo crec que he dit més o menys totes les cosetes que vam fer al taller i ja està, espero que us vagi bé. Qualsevol coseta m'escriviu, d'acord? Apa, un petó.